El mètode de l'autocàs. Seguim parlant de les preferències del cervell. Per què ho fem? Doncs ja ho hem dit. Perquè és habitual que tinguem tendència a pensar que la resta de persones funcionen igual que nosaltres. I el cert és que això no és així. I per tant, a l'hora de col·laborar, a l'hora d'interrelacionar, a l'hora d'aconseguir objectius comuns, és possible que s'esdevinguin disfuncions pel simple fet de que nosaltres donem per descomptat que els altres entenen les coses com nosaltres. Per això va bé identificar un mapa amb 3 línies de continuïtat, una d'informació, una de decisió i una de motivació, que ajuda a ubicar diferents perfils de persones. Avui parlem d'aquelles que agafen informació emocional, decideixen avaluant i es motiven al curt termini. Això dibuixa el perfil, l'arquetip de la persona protectora. Molt bé, què fan les persones protectores? Doncs ja ho diu el nom. Cuiden, dediquen la seva energia als altres, es dediquen a defensar la resta de les injustícies, són persones lluitadores i que el seu gran actiu és justament aquest, que sempre estan al costat dels altres, fins i tot quan els altres no tenen raó, ells estan fent costat, són persones que protegeixen, són persones que cuiden, tenen aquesta energia. I aquesta energia té 2 inconvenients, o pot tenir mal gestionada, pot tenir 2 inconvenients. El primer és que amb aquesta seva gran capacitat de cuidar i de protegir pot ser que el resultat sigui que estan invalidant més enllà de cuidar, perquè no permeten que els altres es desenvolupin. I una segona derivada és que pot ser que estiguin tan preocupades, tan fixades amb el què passarà, fent pros i contres, avaluant riscos, que això les porti a estar simplement encallades.